Ens falten dones aquí, no? A veure, bé, bueno, hi ha unes quantes, però no sé. Sí, podran participar. Molt bé, molt bé. Jo crec que sí. Necessitem aquestes mans hàbils. Esteu disposades, així? Les buixaderes... Totes estan aquí. Veure aquestes mosses. Allà, si bé, he replegat unes quantes pel camí que estaven allà molt ocioses, dieu? Molt bé, així. Fil. Es fa. I abans feia servir el fil del clot de foc o la cara. Llavors, quan ja teníem el fil, ja podíem passar a la màquina dels rodets. Veieu el rodet? Com ja tenim el rodet, podríem anar aquí al rodador. El rodador anava a fer... No volem esquirols aquí! Quanta gent! Perquè sabeu que és el senyor Maller? Aquí aguantar, aguantar, però nosaltres hem lluitat i al final hem aconseguit les millores que volíem. Millor dir, no, fracàs. I ens han ajudat gent d'arreu d'Espanya que ens ha pagat per suportar la vaga. I hem pogut sobreviure tots aquests dies gràcies als diners que ens han aportat d'arreu d'Espanya. I fins i tot a Reus. Sabeu on està Reus? Res, que està molt lluny. I ja ho va veure una zona, perquè res és fiús, arribat al carro, com el... Ha estat de vaga fàbriques per solidaritat amb nosaltres. I per tant, hem aconseguit desfar i el boicot que vam anar a Mataró, vam fer un discurs que ens va quedar d'allò. Engeguem màquines i a treballar. I si no voleu treballar, tota aquesta gent s'hi posarà. Sí, Amb això s'aconsegueix el dibuix que volem a la tela. El progrés, l'electricitat. No volem més carbó, no volem més fusta. Volem el progrés. Quant tipus de rajola diferent dieu que hi ha en trobes a tu i coses? Unes 940. Estan totes catalogades. Hi ha el catàleg sencer de l'Escopet. Mireu que és bonic tot això. Aneu mirant. Aquella dona d'allà, per exemple, un dels estants, una de les exposicions universals, la de 1888. Aquella dona d'allà és la que tenim escampada per aquí terra. Ha treballat amb el vapor allà a France. Allà és on va el meu a buscar els esquirols. En el món. Què ens ha passat? El senyor Mañé ha fet alguns doblers. Va trucar l'altre dia, vaig rebre una carta. Em van venir a veure aquestes senyores. Necessitem, senyor Guastarino. Què volen, senyores? Hi ha feina, tenim treballadors, tenim indústria, però s'estan esmerant. Hi ha moviment. Necessitem teatre, necessitem oci. No tenim cinema, no tenim mòbils, no tenim GPS, no tenim internet. 88 es crea la massa. Uns empresaris prohoms d'aquí diuen necessitem crear la massa, una mutualitat. Penseu que hi havia accidents, hi havia coses que passaven, malalties, no hi havia la seguretat social. La massa es crea per donar oci. Teatre, perquè tots eren uns amants del teatre. I sobretot també donar una caixa perquè pogués atendre les necessitats, gent que quedava viuda, malalties, orfandats. Per tant, va ser el precedent. I van fer aquests edificis perquè també era una forma d'obtenir rendes per mantenir aquestes societats. Cobraven entrades i feien. Què hi fa aquí Guastarino? Fa un teatre molt ràpid, en pocs mesos. I com el fa? Els mateixos ingredients que una fàbrica. Reconeixeu les columnes de Premià? Reconeixeu la volta? Però ell sap donar-li una altra forma. I d'on li ve tot això?
perquè és un gran observador, és un gran negociant. Com fan les basses de regar al Maresme? Cilindres. Per tant, aquestes parets que ara són gruixudes, perquè han de complir les lleis actuals, en aquell moment tenien 5 centímetres. Una rajola, un maonet, però era circular. Ja us he dit que les coses, si tenen bona forma, com les closques d'ous. I per què fèiem tot això? Perquè hi havia molts incendis, hem d'anar abandonant la fusta. Si tinguéssiu estona per venir a Vila-Sacra i podeu tornar, havia 33 fàbriques en aquest poble. Grans i de petites, ara heu vist les més grans, moltes d'elles fetes amb bigues i pilars de fusta que es cremaven. Quan hi havia fàbriques de cotó, hi havia una atmosfera de pols que era molt inflamable. Amb això res es crema, el ferro aguanta, la rajola aguanta. Per tant, estem davant d'un gran progrés, que és el que em permetrà fer-me ric als Estats Units, perquè ells no ho saben. I jo els hi arreglaré. Per tant, no feu cas del que diuen aquestes senyores. Primer es va casar amb una cosina que em va deixar embarassada abans de temps i va tenir el primer fill. Després van venir cap a Barcelona perquè aquí hi havia molta feina, no sé si s'escapaven d'allà. La qüestió és que van estar aquí i tenien la minyona que els hi cuidava el fill. Però què va passar? Que la minyona també va tenir un fill i un altre, no, 2 filles. Dos filles. Si ho està bien, I en aquest moment és quan li van fer l'encàrrec d'aquí. I llavors va fer i no el va veure. No va veure el teatre. No em van deixar, m'empaitaven per estimar massa. Se'n va anar cap a les Amèriques a fer tota aquesta fortuna, però va tenir alts i baixos, instal·lant allà amb el seu fill i la minyona, després de veure que tots parlaven anglès i que no en tenia absolutament res, es va enyorar tant que va tornar cap aquí i es va quedar sol amb el fill i res més. Penseu que això no tenia aire condicionat. Teníeu llum. Penseu que quan es va inaugurar tenia llum de gas. I calefacció, perquè ens explicaven que la carbonera estava aquí sota. I per tant, cada cop que havien de fer calefacció i havien d'omplir la carbonera, imagineu-vos com quedaven la tapisseria de tot plegat, perquè la carbonilla entra per tot arreu. L'acústica que té aquesta sala no era la millor. L'Estavino va fer una molt bona cúpula, però acústicament les cúpules no és el millor del món. Tots hem jugat de petits en llocs d'en curves, no? I sabem que hi ha coses que passen. Per exemple, hi ha una cosa que es diu el xiu-xiueig, el whispering, ara que he estat als Estats Units, paraules angleses, whispering. Doncs penseu que allò que hi ha, separant cada un dels diferents llotges de dalt, té una forma que se'n diu piano. I els que toquen el piano els hi recordarà la tapa dels pianos. Això és per evitar que aquella senyora, quan critica aquella senyora, no se senti. Perquè totes les senyores criticaven a la senyora llunyana pensant que no la sentia. Però a la sortida li feia una bona trepitjada perquè l'havia sentit. Perquè en els llocs circulars, us convido a provar-ho, el que tu dius aquí, si dius que entre la paret se sent a l'altre punt. De fet, El bar de les Ostres, en el sòtano de l'edifici de la Grand Central Station, és meu. Els americans demanaven més, per tant, si podeu anar a Nova York i aneu seguint les meves obres, Universitat de Colúmbia, l'església de Sant Martí dels Àngels, també és meva. Fixeu-vos que allà em van demanar que estigués esmaltada. La rajola aquí és vista, és catalana, no és valenciana. Allà els hi vaig ensenyar com esmaltàvem a València i per tant vaig aprofitar tota la meva experiència valenciana. I en els últims anys fins i tot vaig patentar una volta que tenia forats, per tant era absorbent acústica, i aquests problemes van desaparèixer. Les senyores se'm queixaven, havia massa indiscreció. I els americans són com jo, tirats endavant, i a darrere qui vingui a fer el que pugui. Què vam acabar d'arreglar? Fixeu-vos que en el centre tenia una segona cúpula, però aquesta és una contracúpula. Fixeu-vos que ja fa viatge cap avall. És precisament per ajudar a repartir el so, perquè si no el so es quedava molt i aquells seients eren molt bons i aquests no eren tan bons. Diríem que els arquitectes, en Dilmé i en Febrer, que van rehabilitar aquest teatre, el van millorar respecte a tal com l'havia deixat Guastavino. Hem anat a parar a València. València té molts bons contactes. Però jo sóc molt espavilat. I on hi ha més activitat ara? A Barcelona. Hi ha fàbriques, hi ha talers. Necessiten construir. Per tant, jo cap allà vaig. Soc un home de fortuna, un home de buscar brega. I descobreixo una cosa que tenen els catalans, que diuen que són estalviadors. Què tinc a sota els peus? La volta catalana. Amb la volta catalana pots construir grans espais a un preu molt econòmic. Hi ha bons treballadors, hi ha bon morter de calç,
fem-hi voltes. Per què la volta? Perquè la volta és com una closca. Si li dones bé la forma, aguanta el que vulguis. I com ho fan els paletes? No saben dibuixar. Com dibuixen la volta? Com ho feia Gaudí? Us en recordeu que agafava unes cadenes i agafava uns cordills i feia una forma? Els paletes agafaven. Què vol, senyor? Una volta que vagi d'aquí a aquí? Posem el cordill. Vol que pengi molt, que pengi poc. I el cordill després el girem. I fem la volta. Fantàstic! Una catenària. Per tant, podem construir això. Volem molt de gruix. Un full, 2 fulls, 3 fulls. I sense xindri. Què és un xindri? En castellà en diuen una cimbra, sense motllo. El motllo era molt car. Quan fem formigó armat, què posem? Un encofrat? No fa falta encofrat. Directament, amb l'habilitat ràpid, volta de guix i després segona i tercera rosca. Amb això aixecarem el món. Què fem amb això? Aixequem Catalunya, totes les fàbriques, Manlleu, Torelló, Premià, Barcelona, Sants, Hospitalet. Fàbriques, la famosa volta catalana. No era un invent nostre. Però nosaltres el vam fer una indústria i el país va créixer molt endavant. Bòbiles! A tot arreu hi havia bòbiles per coure aquestes rajoles. Què farem ara després d'això? Que no se sàpiga, senyores. Però ho explicarem. No ho explicareu! No tot se sabrà. Dret a saber-ho. Veureu que això... Barcelona, que som flotilles, ho sabem tot. No cal que se sàpiga. Sabeu que aquests dies els diaris van plens a Madrid. De senyors i senyores. A mi també em va passar. Vaig fer el Gran Teatre de Vilassar, ara el veurem. Tot de volta catalana, 17 metres de volta catalana. Però no el vaig poder inaugurar. Una senyora m'empaitava. Que no érem la que estava No cal donar detalls. La gent no vol saber detalls, la gent vol saber ciència. Sí, jo els veig a les cares que ho volen saber tot. Diuen. Me'n vaig anar als Estats Units, perquè allà no saben el que passa a Europa. I em vaig fer ric. Boston, Nova York, Washington, Filadèlfia, tot això que visiteu ho he fet jo. Però clar, jo era un pobre català, un pobre espanyol, no em deixaven firmar. No deien que era meu l'edifici. Vaig haver de crear una empresa, la Guastavino Bolt & Company, la Volta Guastavino Company, perquè allà no sabia que eren els catalans. Ho vaig patentar i em vaig fer ric fent voltes a tot arreu, voltes decorades, perquè ells sabien fer cases de fusta, cases de ferro, però no sabien els grecs i els romans. Per tant, Guastavino va ser el meu fill i Guastavino va ser el meu net. El fill us preguntareu de quina. A veure, jo estimo tothom i tothom m'estima. És el progrés, és Amèrica, deixeu-vos estimar. Bé, ja veieu que continua la solidesa, senyores. La solidesa del maó, perquè la seva solidesa... Diuen. Barregen la moral amb la solidesa. Heu de saber, un moment, només dic el detallet, que aquesta damisela que va marxar amb ella a Nova York pensant que havia trobat l'amor de la seva vida, va marxar també. Però això ho explicaré. Després. Passeu al teatre Gaudí i oblideu aquesta cosa que diuen. L'important és el que ha quedat, les pedres del progrés. Endavant a dins del teatre i gaudiu-ne. Gràcies. I Gaudí Aquest carrer es va fer més o menys a finals del segle XVII. Era un terreny erm, que hi havia 4 camins, un que venia de la Riera, l'altre que passava per aquí baix, algun camí que pujava cap a algun mas que hi havia més amunt. Llavors va haver-hi l'oncle de la meva mare, el senyor Riera, va fer un negoci amb el senyor del castell. I va dir, era fuster aquest noi, i va venir i anaven fent per un contracte, deia, abans de 3 anys has de tenir feta la paret del costat, on hi poses tu la viga i així podies anar creixent. I es van anar fent totes aquestes cases. Llavors va començar a establir pagesos, artesans, fusters com el pare, i es van anar establint una darrere l'altra, totes amb aquestes cases que en diem de cos. I el nostre pare, que era un fuster molt bo, per cert, que venia d'allà, de Molins de Rei, que es va instal·lar perquè es va casar amb la nostra mare, també eren jovenets i van agafar, com era de la promoció de l'oncle, va agafar 2 parcel·les, que era una casa de cos normal i corrent, d'aquestes
Al davant el pare tenia el seu taller, al darrere teníem la cuina i a dalt teníem les habitacions. Teníem una miqueta més de jardinet i estàvem la mare de Déu. Llavors va passar una cosa, que va venir en Miquel Vila. En Miquel Vila era l'ajudant del notari igual que era d'aquí, de Vilassar. I era un noi molt formós. Ens vam casar en l'any 1717. Llavors els pares van decidir que ens regalaven, ens donaven en la dot meva, ens donaven la casa i el petit terreny. Moderna de tot el carrer. I està feta a la última. Té tot allò que necessita una casa de lluïment. I en aquesta casa, com és una casa d'un notari, vam fer una sala gran, que és aquesta d'aquí dalt, que no serveix per res més que per rebre visites, fer la vetlla. Vam instal·lar l'última tecnologia en seguretat, perquè esclar, aquí conservàvem molts de secrets de molta gent del poble. I vam posar aquesta fabulosa reixa a prova de lladres. Però també som pagesos i llavors tenim terres i tenim una petita bodega, una petita explotació de vi. I per tant tenim un celler al darrere, la casa al costat hi havia un trull que podíem elaborar el vi. És una casa de pagès però al mig d'un poble. Com sabem que és una casa? Per què diem que és de 1717? Perquè ho tenim en diferents llocs.